m'heu sentit dir moltes vegades, és incomprensible, inadmissible, que molta de la feina que vam deixar feta a l'Ajuntament no es posi al servei de la ciutadania. Hi ha moltes coses, molts projectes que estaven a punt i que encara no els hem vist al servei de totes les veïnes i tots els veïns. Una d'aquestes coses, i que em fa il·lusió poder-vos ensenyar, perquè és una molt bona feina de l'equip d'informàtica de l'Ajuntament, el que aprofito per donar-li les gràcies, és el nou espai web, aquesta nova pàgina web municipal que supera l'anterior, que com tots sabeu és una pàgina molt obsoleta, una pàgina que necessitava modernitzar-se. Modernitzar l'Ajuntament, modernitzar tot el que és el servei a la ciutadania, és una de les dels objectius que he tingut des de que vaig entrar a l'Ajuntament com a alcaldessa, modernitzar-la a nivell informàtic. Aquí hem fet passes, hem fet el pas a programari lliure, la renovació del 70% del maquinari, l'impuls de l'administració electrònica, la modernització d'aquesta pàgina web, però encara falta molta més, encara cal molta més feina. Cal modernitzar també els procediments per fer l'administració més àgil, més efectiva, molt més accessible a tots els veïns i veïnes, sense exclusió. I aquí el meu compromís, el compromís de que a partir del maig això deixi d'estar encallat, després, com m'ha quedat encallat després de la moció de censura, es torni a posar en marxa aquesta modernització de l'Ajuntament de Badalona.